de mitjans de comunicació, volíem que fossin aquestes persones les que realment ens aportessin noves idees, sobretot per contribuir entre tots a la tasca que realment han de fer aquests mitjans, no? Que és estar al servei dels moviments socials, de les idees, del debat, de la democràcia en definitiva. Vam titular la comunicació i la intervenció, la conferència, amb el títol de Moviments Socials i Comunicació, Lideratges, Discursos i Mitjans, i hem comptat amb dues persones prou conegudes, per tant només dir que estan aquí la Carme Forcadell, que és la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Benvinguda, Carme, gràcies per ser aquí, ja sabem que tens moltes coses que et demanen, però has tingut un moment doncs, per vindre i fer un debat amb nosaltres. I també la Muriel Casals, que és la presidenta de l'Òmnium Cultural, que també moltes gràcies, perquè també sabem de la gran activitat que desenvolupes. Pensàvem que faríem no tant unes exposicions clàssiques, sinó que era millor fer un debat, i també ha volgut col·laborar amb nosaltres el Toni Aire, que ell és periodista i professor doncs, de diverses universitats, ha treballat doncs, per la Ramon Llull, per la Pompeu, per la UOC, o sigui que té una trajectòria interuniversitària, jo diria. No? També gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans perquè ens ofereix aquesta preciosa sala, aquests locals, però a més també doncs, tota la infraestructura per fer possible l'acte. Els membres de la Junta de la Ciutat Catalana de Comunicació, que sense ells seria impossible organitzar això, i sobretot a vosaltres, que aquest és el nostre principi, no? Doncs intentar que tothom que vulgui assistir a actes com aquest doncs és benvingut. Gràcies i, Toni, doncs és el teu moment. Molt bé. Doncs moltes gràcies, molt bon vespre a tothom. Gràcies a la Rosa Franquet, a la Societat Catalana de Comunicació i a l'IEC per haver pensat en un servidor per moderar. És un honor i sobretot per l'audiència i per la companyia, com ja ha introduït la Rosa. Jo, a més, avui estic entre presidentes, és a dir, estic en una taula amb tres presidentes, que és un gran què, i si us sembla el que farem serà, o el que intentaré fer jo, és dinamitzar aquest moment, aquest debat que sens dubte entre la Muriel Casals d'Òmnium i amb la Carme Forcadell de l'Assemblea doncs, tindrà molt de material i sobretot segurament estimularà una part que ens interessa especialment, no? Que és l'intercanvi amb tots vostès, que és l'audiència. No? Serà com un debat molt 2.0, no? En aquest sentit, molt horitzontal, en el sentit de dir doncs, nosaltres aquí a la taula parlarem i vostès a l'auditori també, intercanviarem preguntes i respostes i opinions. Vull sabent que tenim un marge aproximadament d'una hora i haurem de reconcentrar en aquest temps les moltíssimes coses que es podrien dir. Jo, per introduir la pregunta inicial i una petita intervenció que els demanaria doncs, a la Carme i a la Muriel, els explicaré una cosa. Jo fa 10 anys, quan treballava a l'Avui, que encara era l'Avui, no el Punt Avui, recordo que jo, 10 anys i un any, 11 anys aproximadament, feia de becari, no? I el becari feia coses com, per exemple, amb una data assenyalada, haver de fer multientrevistes, que constava en una doble pàgina, que segurament molts de vostès coneixeran o recordaran, que eren dobles pàgines amb petita fotografia tipus carnet de representants de la societat civil que contestaven tots ells dos o tres preguntes, no? Molt breument. Jo era sua tinta, perquè havies de trobar-los a tots, havies de trucar-los a tots i els havies de demanar el mega esforç de reconcentrar tot el seu pensament o l'opinió sobre un debat complex amb molt poquetes paraules. Una companya meva en aquell temps, que jo estava a la vegada m'ho combinava amb la recerca a la facultat fent la tesi, em va venir molt emprenyada després d'una d'aquestes multientrevistes. No? I jo no entenia exactament el perquè fins al que em va dir tu t'has fixat amb aquesta doble pàgina, amb tot de representants del que se'n diu la societat civil, quantes dones n'hi ha? Quantes dones hi ha? Sí, ni una. No hi havia ni una dona. I jo em vaig intentar justificar com vaig poder de la següent manera, dient-li, escolta, a mi em passa una cosa, que a mi des del diari em demanaven societat civil, em apuntaven entitats de referència, i jo el que passa és que quan trucava aquests indrets, aquell que em despenjava demanant pel seu dirigent era un home.
10 anys després han canviat moltes coses en aquest país, però segurament aquesta taula també demostra que amb qüestions de gènere segurament també, no sé si de forma casual, de forma natural, o si per llei de compensació, però avui tenim aquí dues representants de dues de les entitats, jo diria més destacades de la societat civil catalana, que són dones i que sobretot són persones amb un discurs propi, a les quals demanarem avui això, una relació entre el que són els mitjans de comunicació i els moviments socials. Com elles se senten representades als mitjans de comunicació? Ja fa uns quants anys que els mitjans ens fixem en la societat civil, segurament, o en allò que són les entitats que representen la societat civil, però passa que no sé si havíem viscut un moment de desafecció tan gran entre la ciutadania i les institucions polítiques, econòmiques, judicials, fins i tot, i potser segurament que en els últims temps els mitjans s'han girat més cap a això, cap a entitats com l'Assemblea o com Òmnium Cultural, o potser és que el moment ho demana. Al voltant d'això, la primera pregunta que us voldríem demanar, Muriel i Carme, és la següent. Com us tracten els mitjans de comunicació? Entenen els mitjans de comunicació que és un moviment social? Tenen un interès ara conjuntural o creieu que això és una tendència que té poca marxa enrere? I si creieu que en certa manera troben en vosaltres i us saben descriure una expressió més de la societat en un moment clau pel nostre país. No sé com voleu començar, us demanaria una petita intervenció de res. Teniu 15 minutets inicials, i a cadascuna de vosaltres obríem algun moment de debat si voleu i després obrim al públic. No ho sé, com ho voleu fer? Vols començar, Muriel? Doncs endavant. Com ens tracten? En general, bé, però què voldríem nosaltres? O sigui, nosaltres, des de la perspectiva d'Òmnium Cultural, que és potser una mica especial en el sentit que som una entitat cultural, una entitat que té 52 anys de vida i que s'ha dedicat bàsicament a promoure la llengua i la cultura catalanes. Llavors, aquests últims anys, i d'una manera claríssima, des d'un acte una mica solemne que vam fer a Santa Coloma de Gramenet a l'octubre del 2012, ens hem ofert, ens hem declarat i ens hem posat explícitament a treballar per la construcció del futur estat català. Llavors, en certa manera, havíem d'explicar com és que una entitat cultural es posa en aquests terrenys que són polítics. La resposta curta és que tot és política i que defensar la llengua i la cultura catalana, si pensem al 1961 quan es va crear Òmnium Cultural i de fet ara el 2 de desembre va fer 50 anys que Òmnium va ser tancat per la policia el 1963 perquè feia classes de català, és a dir, que som un país en què s'ha perseguit la gramàtica, per dir-ho ràpid, però en tot cas, ara, en plena democràcia, havíem d'explicar per què això que hem fet explícit, que ens dediquem a aquesta tasca que s'assembla o que trepitja pels mateixos viaranys que trepitgen els polítics, com és que ho fem? Ho hem explicat i això no ha generat un gran interès en els mitjans de comunicació. Nosaltres, de fet, el que voldríem és que els mitjans de comunicació s'interessessin per les coses normals que fem. Vull dir, per exemple, divendres hi haurà la nit de Santa Llúcia a Manresa. Doncs per nosaltres és molt important que hi hagi una cobertura important als mitjans. Per Sant Joan hi ha les fogueres del foc del Canigó que baixa i que es va escampant per tot el país. En aquests moments som nosaltres que anem al darrere dels mitjans de comunicació perquè parlin d'això que fem, que ho fem amb la intenció d'articular la nostra cultura, d'articular persones al voltant d'aquestes activitats. I ens costa que ens feu cas. I en canvi, si un dia algun polític ha dit una cosa, ha fet una declaració o s'ha barallat amb una altra, a vegades rebem telefonades i vosaltres què penseu d'això?
la majoria de les vegades contestem que no pensem, o que segurament pensem coses, però que no és la nostra funció posar notes si aquest ho ha fet molt bé o l'altre ho ha fet molt malament. És a dir, que potser hi ha un desajust entre quan voldríem que ens preguntéssiu i quan de facto ens veniu a fer preguntes. Carme, tu què tens d'afegir? Sobretot tenint en compte que la Muriel ara ho apuntava bé, no? Hi ha moments pics d'atenció que són atractius d'un punt de vista mediàtic, no? Que posen el focus molt clarament al damunt d'entitats com la vostra. Però vaja, també hi ha mitjans que a Madrid diuen que són els mitjans de comunicació aquí a Catalunya els que treuen la gent al carrer. És a dir, que coses com les que van passar l'11 de setembre va ser una espècie d'orquestració que es feien des dels mitjans de comunicació que treu la gent al carrer d'una forma massiva, no? Què hi tens a dir? Bé, bon vespre. També vull agrair a la Societat Catalana de Comunicació que ens hagi convidat, la Muriel també, si estan mirant. Volem agrair que ens haguéssiu convidat i poder explicar-vos totes aquestes coses. Però abans de res, Toni, deixa'm dir una cosa. Abans has parlat de les dones, no? Jo crec que les dones sempre han estat al capdavant d'entitats socials i d'entitats culturals i sempre han treballat molt, sempre. El que passa que ara, com que hi ha aquesta desafecció envers la vida política, hi ha hagut un ressorgiment de les entitats socials, culturals, cíviques, i per tant s'ha donat el cas que les dones estan al davant. Però és que també hi estarien, si no, en aquesta situació. Perquè si tu et fixes, al capdavant dels partits polítics continuen havent homes. I davant del cercle d'economia, i davant del foment del treball, davant de les principals entitats empresarials d'aquest país i dels òrgans de decisió econòmica i política, hi ha homes. I davant de les empreses, els que manen a les empreses són homes. I no parlem de la diferència de sous perquè no és el tema d'avui. Però el que us vull dir és que jo crec que les dones sempre hem estat treballant pel bé de la societat, per millorar la societat des de diversos àmbits, no? Des del punt de vista cultural, social, d'ajuda, és a dir, des del tema humanitari, no? Sempre. El que passa és que els llocs de decisió i els llocs importants doncs els tenien els homes. I ara, com que hi ha aquesta, diguem-ne, desconfiança envers la classe política, hi ha hagut un ressorgiment de totes aquestes entitats i ha donat la casualitat doncs, que moltes al capdavant hi ha dones, no? En el cas de la Muriel, o en el cas de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, o en el cas de l'ANC. No? Per tant, aquesta és la situació. Un cop dit això, entro en el tema que m'has preguntat. A nosaltres, com a Assemblea Nacional Catalana, ens va costar molt que els mitjans de comunicació ens fessin cas, eh? Nosaltres vam començar a sortir a la premsa de manera, diguéssim, més o menys normalitzada a l'estiu de l'any passat. És a dir, nosaltres vam néixer com a Assemblea Nacional Catalana al març del 2012, va ser quan ens vam constituir al Palau Sant Jordi, que sí que va sortir la premsa, però la Constitució i poca cosa més. I després vam haver de fer molts actes i vam haver de suar molt per sortir als mitjans de comunicació. És a dir, i clar, trucaves, explicaves un acte, explicaves bueno, qui anirà, quanta gent hi anirà. No, doncs hi anirà la societat civil, nosaltres, la gent del... Saps? Vull dir, si no donaves un nom d'algun important, d'algun... Quin polític hi anirà? Quin personatge important? Doncs no, perquè això és una cosa que fem la societat civil i la societat civil són anònims i anirem nosaltres, no? Llavors, ens va costar moltíssim, moltíssim. Jo recordo que les nostres assemblees territorials ens deien, escolta, que no treballeu la premsa, és important. Jo deia, com que no treballem? Si l'únic que paguem és un periodista i el pobre fa tot el que pot i més i no hi ha manera, no? Sabeu quan vam començar a sortir els mitjans de comunicació? Quan els polítics van començar a dir que vindrien o que no vindrien a la manifestació. És a dir, això va ser cap allà a finals de juliol. Nosaltres ja havíem fet, vam iniciar la marxa cap a la independència el 30 de juny a la Seu Vella de Lleida, va sortir una miqueta, i va sortir una mica bastant perquè va venir Lluís Llach, que la veritat és que hem estirat molt del Lluís Llach perquè ens anava molt bé, era una excusa per sortir, i ell, la veritat és que ho tenia molt clar perquè li dèiem i ell ens ajudava, vull dir que n'era molt conscient, vam sortir. Perquè va venir Lluís Llach, jo no sé si no hagués vingut, si haguéssim sortit. I després
silenci mediàtic i les nostres assemblees deien, però com és que no sortim a la premsa? Però si fem tot el possible, si truquem tot el dia als mitjans. Vam començar a sortir quan els polítics van començar a manifestar-se, és a dir, a dir què farien el dia 11 de setembre, si anirien o si no anirien a la manifestació. Van començar a sortir aleshores. No? Llavors, els mitjans de comunicació, cada dia aquest polític ha dit que hi vindrà o que no hi vindrà. Això era la notícia. I és més a més, quan, a més, també van començar a sortir quan se'ns va demanar que en lloc de la pancarta doncs, portés Catalunya, nou estat d'Europa, en el cas de l'any passat, doncs, portés allò del pacte fiscal que tots recordarem. No? És a dir, quan va començar aquesta estira i arronsa dels partits, aleshores vam sortir a la premsa. A partir d'aquell moment, això és veritat. Evidentment, ara ens hem guanyat sortir a la premsa, perquè, és clar, després de fer la manifestació d'un milió i mig de persones, doncs vam veure que això anava ja seriosament. I després, sobretot, que hagués vingut aquí moltíssima premsa internacional i vam ser portades de molts diaris, evidentment, ens vam guanyar el dret a sortir. Però tot i així, encara ara, com deia la Muriel, està molt lligat al fet de declaracions. No? És a dir, et pregunten sempre què no opines del que ha dit aquest polític, què no opines, no. I jo sempre els dic a tots, nosaltres som una associació proactiva i no reactiva i per tant no contestem mai les declaracions dels polítics perquè no faríem altra cosa. Aleshores, pregunteu-nos pel que fem. No? Aquesta és la idea. Aquest és el que nosaltres diem. Però sí que és veritat que com a societat civil tenim moltíssimes dificultats per sortir a la premsa. No parlo de les nostres associacions, en el cas d'Òmnium, és ja una institució i per tant ja s'ha guanyat un prestigi al llarg dels anys. No? O l'Assemblea, que és més nova, però evidentment amb la manifestació i la Via Catalana també ha demostrat la capacitat de convocatòria. Però qualsevol associació de la societat civil, és a dir, la vida social quotidiana de la gent del carrer, les associacions, les entitats, els costa molt sortir als mitjans. És molt difícil sortir als mitjans, perquè ens agradi o no, en aquests moments ens agradi o no, la majoria de mitjans estan mediatitzats pels partits polítics i pel govern i pel Parlament. No? I nosaltres ens queda aquella pàgina dels diaris que diu Societat. No? Al principi, no sé si us hi fixeu, hi ha totes les notícies, no? Els partits polítics, la política, no? I al final Societat. I allà hi van totes les entitats. No? Realment és així. Què s'hauria de fer? S'hauria de canviar. Però és molt difícil. En aquests moments és molt difícil. Perquè jo crec que s'hauria de canviar ja entenent la política d'una manera diferent. Entenent la política no com allò que fan els partits, que també, és a dir, també hem de sortir perquè al cap i a la fi són els nostres representants legals, no? Els que nosaltres hem votat. També haurien de sortir, però s'hauria d'entendre la política no només la que fan els partits, sinó com la que fa la societat, perquè tota la societat fem política. Quan intentem canviar la societat, quan intentem millorar, estem fent política. I això ho estan fent des de les persones que estan al banc dels aliments, passant per la plataforma d'afectats per la hipoteca o per qualsevol associació que està ajudant en aquests moments a les persones que s'ho passen molt malament. No? O els voluntariat. El tema del voluntariat a Catalunya és importantíssim. Som pioners. Tenim voluntaris per tot i, en canvi, el tema del voluntariat, sent tan important, són molt poc els mitjans de comunicació. En qualsevol altre país sortiria més. No? I jo entenc que és veritat que tenim un problema i que entre tots doncs, hauríem de fer el possible per canviar. El que passa és que també és un peix que es mossega la cua, no? I s'hauria de mirar com es fa. Però sí que hauríem d'entendre que els mitjans de comunicació estan al servei de la societat. Estan desenvolupant, diguéssim, són una eina de la societat i estan desenvolupant un paper molt important en tot el procés que estem vivint en aquests moments, per exemple, a Catalunya. I que no només són els partits polítics, sinó que és la societat. I això és molt important. I per acabar, referent a que tu dius que molts mitjans de comunicació estan dient, sí, és veritat, a nosaltres ens va bé. És a dir, a veure, a nosaltres, en aquests moments, jo crec que molts mitjans de comunicació i fins i tot el govern espanyol té una visió distorsionada del procés que s'està vivint a Catalunya. No? I estan convençuts que aquest procés està liderat pel govern de Catalunya i pel Parlament.
que és veritat que en aquests moments està liderat pel procés, pel Parlament de Catalunya i pel govern, però nosaltres sabem que si la societat civil no haguéssim sortit al carrer l'11 de setembre del 2012 encara estaríem parlant del pacte fiscal. I que si som aquí és perquè la majoria de la societat ho ha volgut. I en canvi els mitjans de comunicació espanyola estan donant una visió que no és aquesta, no? Sinó que és una minoria desinformada, que manté desinformada la majoria, doncs està arrossegant a la majoria del poble català, doncs que bonament ens deixem arrossegar, no? És una visió distorsionada, però jo crec que a nosaltres la veritat és que fins ara han anat força bé. Us ha anat força bé, Muriel, no ho sé si us ha anat força bé i si teniu eines per combatre o si ho voleu fer aquest tipus de missatges. De fet, a les dues coincidiu molt amb aquesta tensió dels mitjans de comunicació selectiva, no? És a dir, quan parlem de llenguatge mediàtic o el llenguatge que imprimeix la televisió, els missatges és simplificació dels missatges, cada vegada més senzill, més curt, més titular si pot ser, personalització, unes cares, és a dir, clar, és molt difícil posar cares a una gran entitat que forma part d'això de... està formada per moltíssima gent, però clar, el centrar-se en la Carme Forcadell o en la Muriel Casals i fer d'això com el referent, no?, pels mitjans de comunicació és important, i després l'impacte, no? Simplificació, personalització, impacte. Els mitjans busquen aquestes persones, busquen cares, busquen que puguin dir coses senzilles, comprensibles i en moments determinats d'importància o d'impacte. Davant d'això, jo no sé si els mitjans de comunicació en aquests temps que estan vivint ho segueixen sent útils, per dir-ho així, per les vostres demandes, o si busqueu amb altres mitjans de comunicació nous, com són les xarxes socials, per exemple, d'internet o la mateixa xarxa. Aquí hi ha persones ara que estan, en alguns casos, no, fan fotografies amb el mòbil, segurament no ho poden penjar al Twitter, al Facebook. El que esteu dient ara ja no depèn de que vingui algun mitjà a cobrir-ho, sinó que pot córrer, pot començar a tenir una vida a la xarxa en paral·lel, que no sé si això ha vingut també per reforçar les xarxes socials presencials, més enllà de les xarxes socials d'internet, no? Aquesta multiplicació de les vies per fer arribar els missatges, això és positiu, això és bo. De tota manera, molts d'aquests missatges que arriben a través de la xarxa també són missatges amb 140 caràcters, o sigui que també estem davant d'aquesta necessitat de reduir tota una argumentació, tota una reflexió a un titular. I a vegades el titular o el resum que es fa d'un argument pot ser equívoc, pot ser una frase treta de context, i sobretot jo penso en el meu cas, no, que no sóc una professional d'aquesta cosa, doncs he tingut algun episodi de però per què vas dir això i com ho vas dir? I en realitat no vaig dir ben bé allò, o jo no creia que havia dit allò, no? Jo havia fet una explicació una mica més llarga, en plan... profe, no? I matitzant, i és una mica així, però una miqueta menys, també potser és el contrari. Llavors, si fas explicacions d'aquest estil, això és fatal. Clar, sí, sí. Ja ho he après, no? I que s'ha de tenir cura i que has de dir la frase clara que vols que repeteixin. Però, en canvi, aquesta praxis política que estem exercint tots, no? Nosaltres, però també els partits polítics, jo crec que demana de matisar i de reflexionar i de potser fins i tot algunes vegades contradir-se o de donar la raó a l'adversari, no? I tot això es fa difícil perquè si dius no, el que ha dit aquell que no és del meu partit doncs és interessant, i doncs el titular serà fulanet troba interessant el que ha dit el rival, i això no pot ser. Clar, per nosaltres la tensió és menys que en els polítics, però estem immersos en aquest ambient que és poc propens a debatre i al matís, no? Però, vaja, també és útil, com tu apuntaves, doncs poder fer arribar un flash, no? I poder fer arribar doncs, demà a les 5 a tal lloc, que esclar, això en aquests casos va bé. Ai, deixa'm fer un apunt amb això de les dones i no dones, que ens ho fan molt sovint, i com és, i sou dones. I... la feina que fem no deixa de ser bastant dins de la tradició de les feines que han fet sempre les dones. Som una mica mestres, una mica infermeres, això no som
el nom, com ha dit la Carme, no som el director del banc ni el líder polític. Per tant, està molt bé que hi siguem dones, però avui no penseu que això és un canvi tan gran. El canvi encara tenim passos a fer, perquè hagi canviat el paper. Jo crec que el canvi important l'heu de fer els homes. Quan els homes accepteu de fer el tipus de feines que tradicionalment han fet les dones, llavors estarem salvats. Sí, està molt bé. No m'impressiona, això està molt tant de dones. A casa sempre he sigut minoria absoluta, jo i el meu pare, però el cas és no. Jo ho apuntava més en la línia del que deia la Carme abans, a propòsit de dir aquest canvi dels lideratges quant a gènere a la societat civil sí que es veu, però en canvi no acabem de veure la política tradicional, que és interessant. La vostra és una vessant. I a partir del que deia ara la Muriel, us vull demanar les dues. Carme, per exemple, la pressió dels mitjans o l'atenció dels mitjans de comunicació, la Muriel ha dit una frase molt interessant, que era no soc una professional d'aquesta cosa. És a dir, clar, perquè per plantar-te davant dels mitjans tothom es pensa que ja està. Però clar, no, necessites un mínim entrenament, com a mínim assaig-error, veure què és allò que rutlla, que no, com et poden interpretar, malinterpretar. Clar, vosaltres, com la major part de la societat civil, no esteu entrenades amb això de la interacció amb els mitjans de comunicació fins que us hi trobeu. I jo no sé fins a quin punt això per vosaltres va ser un xoc, els mitjans us han ajudat o tot el contrari. I sobretot, si us condiciona, us ha condicionat el fet de la lupa dels mitjans i de la interpretació dels mitjans, fins al punt que hàgiu de calcular gairebé tant com els polítics d'abans dels mitjans. Bé, el que dieu o el que no dieu. Jo volia dir una cosa, deixa'm dir. A veure, malgrat el que hem dit dels mitjans de comunicació, hi ha una diferència abismal entre els catalans i els espanyols. Vull dir, això també us ho he de dir. Mireu, perquè a nosaltres, jo no sé la Muriel, però a mi, a Televisió Espanyola, per exemple, no a mi, a l'Assemblea Nacional Catalana no ens han convidat. Ni a Telecinco, ni a Antena 3, però no ens han convidat a cap debat normal, com els que nosaltres fem. Nosaltres fem debats. A la ràdio, Catalunya Ràdio, RAC1, a TV3, fem debats on hi ha gent de tots els colors polítics, de tot l'espectre social. Això és molt difícil trobar-ho amb una televisió de l'estat espanyol. És molt difícil. La realitat és aquesta. És a dir, i això, per tant, malgrat que diem que abans hem dit que sí que és veritat que els mitjans de comunicació van a buscar a una persona en concret i volen una cara coneguda i sempre busquen un representant, és a dir, busquen la persona en si, en lloc del fet en si, que de vegades és important, no qui ho diu, sinó com es fa, i sempre volen una persona, això és veritat, però malgrat tot, jo crec que nosaltres tenim uns mitjans molt més plurals que els de l'estat espanyol i crec que això s'ha de dir, no? I en el cas que us poso és aquest, és a dir, moltíssima gent en aquest país, quan fem un debat, hi va gent de tots els colors polítics, gent a favor i en contra. En canvi, això, jo us poso l'exemple de que nosaltres no ens han convidat mai a parlar, a parlar amb mitjans estatals. Em sembla que una vegada sí que ens van convidar a Intereconomia i ja us he de dir que no hi vaig anar. Perquè era... Però a la resta no ens han convidat. I això és important també saber-ho, no? Ja que estem parlant d'això. Del tema de... A veure, el tema que tu deies. Jo, a veure, us he de dir que vaig estudiar Ciències de la Comunicació fa molts anys, però els vaig estudiar. Vaig estudiar Ciències de la Comunicació, no me'n recordo ja de gaire cosa, però sí que tinc clar una cosa, no? Que si no fas tu el titular, te'l fan. Això ho tinc clar. És allò com el deia el Joan Fuster, que deia, si no fem nosaltres la política, ens la faran. Doncs això de la premsa és igual. Si no fas tu el titular, te'l fan. I per tant, sempre has d'intentar repetir allò que tu vols que diguin, allò que tu vols remarcar. Tot i així, de vegades, doncs també passa el que passa, no? Però com a mínim sí que és clar que el que tu vols dir ho has d'intentar dir en poques paraules i molt ràpid, senzill i entenedor. Jo què vull que diguin jo? T'has de posar a l'altra banda, no? No què vols explicar, sinó què vols que diguin. Intentar fer aquest esforç. I després surt el que surt, però com a mínim és més fàcil. Això sí que és veritat. Evidentment, jo
he col·laborat en mitjans de comunicació i vaig estudiar, i això és el que em va quedar més clar. I la meva praxis m'ha demostrat que realment és així. Si algun dia no ho he fet prou bé, no he estat prou fina fent el titular, l'han fet ells. I per tant, és veritat, és així. No pot ser, Muriel, també, no sé si volies contestar això, però també a mi va passar una anècdota fa poques setmanes amb un mitjà de comunicació públic català amb el que estàvem en un debat, érem 5 persones a taula, i en un moment donat, un contraopinant, una persona que opinava diferent, em va dir, bueno, perdoneu, però és que el que jo defenso en aquests moments, que era que Catalunya no pogués votar, és una minoria i no es pot expressar. I jo li vaig dir, perdona, d'aquesta taula, 3 opineu així, 2 estem perquè la gent pugui votar, no? Però sí que és cert que s'ha creat com una certa sensació o com un cert discurs de que aquí a Catalunya ara hi ha com un discurs únic al voltant del dret a decidir, al voltant de que la gent pugui votar o no. Al voltant d'això, jo no sé fins a quin punt creieu que els mitjans de comunicació catalans, més que portar la gent a que pensi una cosa, el que ha fet és posar damunt la taula un debat que feia temps que la societat bullia i que vosaltres ho notàveu. És a dir, ara els mitjans catalans tenen damunt la taula o parlen més desacomplexadament de qüestions com, per exemple, el dret de Catalunya a votar, que fa uns quants anys, sobre el seu futur, que fa uns quants anys no hi eren. Vosaltres abans us trobàveu més en una paret que en els últims temps no us l'heu trobada? Sí, segur, segur. Però això és perquè hem progressat democràticament i perquè la idea de la independència de Catalunya ha progressat dins de la societat. És a dir, en política, i podríem dir quasi bé en sociologia, les idees que són centrals es mouen, el centre es mou. No? I per tant, els que volen estar al centre han d'anar desplaçant-se també, no? Ho veiem amb els partits més importants que van desplaçant el seu eix, i com el desplacen? El desplacen perquè la societat els empeny, no? I fa molts anys, jo que soc bastant gran, doncs si deies visca Catalunya lliure anaves a la presó, no? Després no anaves a la presó, però eres un excèntric, era una cosa estranya, i ara feliçment doncs això és majoritari. Llavors, no ens estranyi que els que fins ara eren majoritaris els hi sàpiga greu haver perdut aquesta situació, aquesta postura hegemònica. Però això és el joc democràtic i la gràcia és que ens tractem amb respecte els uns als altres. No? Els que desitjàvem una Catalunya lliure, doncs ens hem estat aguantant durant molt temps. Doncs ara han de tenir una mica més de paciència els que prefereixen una Catalunya dins d'Espanya, perquè en aquests moments efectivament són minoria, però jo crec que amb això els mitjans de comunicació aquí a Catalunya són molt, molt respectuosos, a vegades penso que quasi bé massa, perquè a qualsevol taula, a qualsevol tertúlia, sempre hi ha algú que està en contra del procés, no? Per entendre'ns. I això no passa, com deia la Carme, en les tertúlies i els missatges que arriben des de mitjans de comunicació espanyol que arriben aquí, que tenen molta presència aquí. És a dir, que encara ara la situació és bastant asimètrica en favor de les postures, no sé si dir-ne involucionistes o a favor de l'estat quo, però esclar, el que ha estat acostumat a ser hegemònic, perdre una mica d'hegemonia li costa moltíssim. Bueno, jo crec que hi ha hagut de tenir paciència i ser un canvi de la centralitat política. És a dir, fa uns anys la centralitat política, ara la centralitat política doncs, és l'independentisme, d'alguna manera. Ocupa l'espai central de la política i, per tant, ocupa una part dels mitjans de comunicació que no ocupava. I l'espai polític que havia ocupat fins ara la major part dels mitjans de comunicació no ho accepta, és a dir, però clar, no ho accepta perquè ha perdut hegemonia, però ha perdut hegemonia en els mitjans de comunicació perquè ha perdut hegemonia social, no? Exacte, no a l'inrevés, és a dir, intenten vendre que són els mitjans de comunicació que en parlen molt, no,
Els mitjans de comunicació en parlen molt perquè ara és la centralitat política i això és el que s'ha d'explicar. Això us deia jo abans, que d'alguna manera hi ha coses que ens afavoreixen, no? Perquè potser quan, si se n'adonen, doncs canviaran l'estratègia, potser no ens afavorirà tant, no? Això s'ha d'estudiar. De tota manera, també jo tinc clar que en tot aquest procés tenen un paper molt important a les xarxes socials. És a dir, a nosaltres, com a Assemblea Nacional Catalana, nosaltres no hauríem pogut fer la via catalana sense les xarxes socials, no? No ho hauríem pogut fer. Per tant, és molt important. Hi ha hagut un canvi, és veritat, hi ha hagut un canvi dels mitjans de comunicació, però jo crec que l'avenç més important és els canvis són els mitjans de comunicació digitals, és a dir, molt més que en paper. És a dir, hi ha hagut un canvi, evidentment, de la centralitat política i ara tots els mitjans de comunicació parlen normalment de la independència, quan feia uns anys no en parlaven, perquè és que feia uns anys tampoc la majoria de la societat era independent, però jo crec que els que han fet també espavilar, diguéssim, o els que han accelerat aquest canvi, també ha estat en part pels mitjans de comunicació digitals, que són molt més àgils, potser molt més adaptats a la situació social, a la realitat social, molt més canviants i que reflecteixen d'alguna manera i amb moltíssima rapidesa els canvis de la societat, no? Jo entenc que això també és molt important, és a dir, que hi ha hagut un canvi dels mitjans de comunicació, però no només de la sensibilitat envers la independència, sinó també envers el format i la manera de treballar dels mitjans de comunicació. Molt bé. Sí. En paper també, perquè l'ús normal, natural del català a la premsa escrita, aquest és un canvi molt important, no? O sigui, érem una societat que trobàvem normal llegir el diari amb una llengua diferent que la llengua amb la que ens expressem. I això ha canviat radicalment en aquests últims anys, no? I llavors, doncs, una entitat com Òmnium Cultural hem tingut una relació de complicitat, doncs, amb els diaris en català, doncs, l'Avui des de sempre, i després l'Ara, el Periódico en la seva edició en català, quan va sortir La Vanguardia en català, doncs no només vam dir ja era hora, sinó que vam dir que bé, no? I ara sí, una última pregunta abans de passar la paraula al públic, que segur que tindrà moltes preguntes a fer-vos. Ara la Carme ho apuntava, diu, ara se'n parla molt, no? I se'n parla als mitjans. I a mi em sorprèn que de vegades fins i tot els propis mitjans de comunicació aquí a Catalunya ja ens adherim a certes situacions o a certs debats establerts, com que, per exemple, ara hem arribat a la conclusió tots plegats que ja estem cansant. És a dir, que d'això del procés en parlem massa. És a dir, fins i tot el programa del Basté diuen allò de la roda del hàmster, és a dir, que estem tot el dia donant voltes sobre el mateix, però clar, si tu mires en perspectiva, des del punt de vista del debat Catalunya-Espanya, mai no havíem estat a un nivell de debat en aquest punt. Ha costat molts anys de silenci o molts anys del que apuntava la Muriel, un debat soterrat o que no tenia una projecció als mitjans, que no formava part del que diguéssim el políticament correcte o el que estava a les graelles dels mitjans. I bé, jo voldria contrastar-ho amb vosaltres. Jo que els molts mitjans ja en diuen que cansa, realment vosaltres, a la societat civil, als vostres moviments socials, a Òmnium i a l'Assemblea, considereu que cansa, s'està fent llarg tot plegat o tot el contrari? No cansa. Tenim una tendència, però abans hi havia aquell acudit, no, de s'ha d'escriure sobre l'elefant. I l'alemany era l'elefant i el treball, el francès era l'elefant i l'amor, i el català era l'elefant i el problema nacional. Bueno, doncs ara, en lloc de parlar del problema nacional, parlem de l'esperança nacional, i del futur que ens espera. És a dir, ara, que això jo crec que advertència als mitjans de comunicació. No ho digueu, que estem cansats, perquè és el que els adversaris volen, que estiguem cansats i no... Pot ser que avui en dia els mitjans es cansen molt ràpid de tot, no? Segurament el ritme... Clar, perquè els agraden notícies fresques i no passen coses truculentes, però de cansats no. I la gràcia d'entitats de la societat civil, com som nosaltres, cada una són entitats diferents, però la gràcia de ser molta colla és que si un dia es cansa un, l'altre està fresc i ens anem rellevant. Res de cansar-nos, perquè encara ens queda feina. No està guanyat això encara. No, jo no crec que...
Jo no sé si els mitjans de comunicació estan cansats, no ho sé, però jo t'asseguro que la societat no està cansada. La societat civil catalana està molt il·lusionada, molt esperançada i no està gens cansada ni gens esgotada. No, no. Una altra cosa és que els mitjans de comunicació com a mitjans estiguin cansats, no? Potser sí, però la societat civil no ho està. I si els mitjans de comunicació han de reflectir el que pensa o el que sent la societat, doncs no haurien d'estar cansats. Una altra cosa és que tots sabem, tu ets tertulià i ho saps, que hi ha molts tertulians que l'objectiu és provocar contínuament, és a dir, provocar contínuament, provocar, fer-nos defallir, fer-nos cansar, fer-nos dir que això és impossible, que no ho aconseguirem, però això és normal, no? Això és normal. Jo, si fos unionista, també ho faria. És a dir, perquè és clar, què hem de fer perquè fracassi el procés? Doncs fer que la gent es cansi, fer que la gent defalleixi, fer que la gent es pensi que no és possible fer-la caure en provocacions. Això és l'estratègia més normal del món, i és la que jo faria, és a dir, jo no intentaria prohibir-ho, fer que no poguéssim votar, no, no, intentaria que siguem nosaltres mateixos els que els diguem ja n'hi ha prou, no? I per això, com es fa? Doncs a través dels mitjans de comunicació, que juguen un paper molt important, però molt important, a través dels mitjans de comunicació, doncs fer-nos creure que no ho aconseguirem, que no ens en sortirem. I això com es fa? Doncs mitjançant tertúlies, mitjançant tertulians, opinadors, periodistes, etcètera. No? I llavors, què fan? Doncs estan dient totes aquestes coses, provocant aquest cansament, intentant provocar-nos aquest cansament que després ells mateixos diuen que estan cansats. Doncs, entens? És a dir, per tant, de cap manera, estan dient estem cansats. No, no, nosaltres no estem cansats, ni ens cansarem. El que passa és que ens estan intentant provocar aquesta fatiga, aquest defalliment, aquest fer-nos creure que és impossible. Però, clar, és l'estratègia que fan, i bueno, hi ha moltíssima gent que és la seva feina. La seva feina és provocar-nos, fer-nos defallir, fer-nos cansar. No? És a dir, ja estem cansats, volem una altra cosa. Doncs no, no, no estem gens cansats. I estem esperant molt aviat poder votar, i això és el que hem de dir. I s'ha de denunciar que de cap manera estem cansats, de cap manera, i que aquest cansament, en tot cas, doncs és un cansament que ens volen provocar però que nosaltres realment no sentim. Això de tertulians que provoca m'ha sonat tan quotidià que jo crec que, bé, ara sí que passa, o ja arribant bastant, diguéssim, al tram o al segon tram, jo crec que pot ser segurament també el més interessant per la Muriel i la Carme des del punt de vista d'interactuar amb vosaltres. Obrim un torn de preguntes i simplement els demanaríem si poden aixecar la mà en cas que tinguin una pregunta, i suposo que els aproparan un micròfon per preguntar. Sí, que està allà al fons. No ho sé si algú s'anima a obrir foc. Mira, allà, en Marc. Hola. Moltes gràcies per la vostra xerrada i tal i qual. Jo vaig estar amb la Carme precisament treballant colze a colze quan vam fer la consulta sobre la independència a Sabadell. Vam estar els dos a l'equip de premsa i jo me'n recordo que quan va ser el dia de la consulta vam haver de treballar molt, però bastant, perquè hi hagués una gran part de la gent que muntava la consulta perquè el dia de la consulta vingués Intereconomia, precisament. O sigui, vam haver de batallar moltíssim per fer-los entendre que era necessari que vingués aquesta gent, que a més havien demanat la seva acreditació. I abans, precisament, has dit que et van convidar per una tertúlia d'Intereconomia i que vas decidir no anar-hi. Ens podries dir quin va ser el motiu pel qual no vas decidir anar a Intereconomia? Perquè era una tertúlia d'aquestes molt estripades. No era una tertúlia, saps el que et vull dir? Que havies d'anar... És a dir, perquè era una tertúlia, ara no recordo quina era, perquè era l'any passat, era d'aquestes que havies d'anar a barallar-te per parlar. I aquesta no és el meu tarannà ni el tarannà de l'Assemblea Nacional Catalana. Nosaltres anem absolutament a tot arreu
però respectem el que parlen els altres i jo sóc la imatge de l'assemblea en una part, no? I llavors el que no puc anar és a una tertúlia a barallar-me, a cridar o a no dir res perquè no em deixen dir res. Més que de tertúlia de caverna, era de taverna, no? En certa manera, i no va voler... I quan vam dir, ens han convidat aquí, ho vaig exposant allà, i els mateixos companys de premsa i tots van dir de cap manera aquí no hi anem. No? Però el que apunta el Marc, Carme, en certa manera, és dir, podem deixar de banda certs mitjans, vull dir, interessa ser-hi, però segons com... O... Home, a veure, jo crec que hi ha... Jo crec que hi ha certs mitjans. Nosaltres hem de fer el màxim, hem d'estar al màxim de mitjans possibles. Però han de ser uns mitjans que respectin la pluralitat i que respectin la democràcia. I per tant, si a mi, a Intereconomia o a 13TV em conviden a un programa que és correcte, jo hi aniré. Però depèn de quin programa no, perquè representa que, clar, no podem anar allà a cridar. No podem anar allà a fer quedar malament el moviment independentista català. És a dir, nosaltres ens han de respectar un mínim el que diem. No podem anar allà perquè ens tallin, no ens deixin acabar la frase i a sobre diuen que han dit coses que tu no has dit. És a dir, jo crec que necessitem un mínim de condicions per poder anar-hi. No? Tot i que al màxim. Nosaltres volem anar absolutament a tot arreu i anem. Des de la televisió modesta local, des de la més modesta televisió local fins a la més important. Això sempre, perquè creiem que el nostre missatge l'hem de dir, és important i a més és que podem convèncer. És que podem convèncer. És que estic segura que convencem, però per poder convèncer has de tenir unes condicions. Jo no sé, Muriel, si t'has trobat en algun cas també de petició de televisions, diguéssim, molt als antípodes del que és el que defensa Òmnium i que... No, però és que jo estic molt d'acord amb el que diu la Carme. No és tant d'anar a un lloc on es defensen coses diferents de les que tu defenses, sinó que es tracta del to, no? I de la qualitat del lloc on vas anar a un foro de gent que pensa diferent. Això és bo, és estimulant, perquè potser algú es convenç i també aprenem, perquè bueno, tenim, amb gros tenim raó, volem una cosa que és claríssim, que és desitjable, però hi ha detalls, hi ha matisos que és possible que ens rellisquin i que algú que ho veu diferent t'ensenya coses. Jo crec que no és no voler anar a un lloc hostil, però és no voler anar... És que repetiria el que ha dit la Carme, anar a escridassar-se, no té sentit. Aquí davant també hi havia una pregunta. Aquí. Ah, val, doncs després. Hola, bona tarda. Mireu, per raons familiars, precisament aquest tipus de raons familiars de casaments amb persones doncs, que els seus pares, a la menor, són oriundos doncs, de la resta d'Espanya. No? Joves, actualment, aquesta setmana, consideren, els joves, i us dic la comunitat de León, parlar amb ells directament, que ells consideren que Catalunya té dret a escollir, només faltaria. I gent d'Albacete, i canvio, perquè sapigueu que d'un cantó a l'altre, joves i els pares d'aquests joves, també parlo de León, dels pares d'aquests joves, que Catalunya té dret a decidir, clar que sí, però de què van? Dit per ells. És a dir, no surten aquestes veus tampoc en aquests mitjans, perquè són mitjans completament ideològics de la casta de tota la vida. Jo en dic dels fidalgos que encara porten el casc i de tant portar-los se'ls ha desfet el cervell. Bona tarda. Pel que ens apuntava, no? Pot ser que existeixi una realitat paral·lela a l'estat espanyol a la que transmeten els mitjans de comunicació i que hi hagi més gent pel cas del que us sembla o creieu que també els mitjans espanyols són una translació real del que bull en aquesta societat? No, jo crec que els mitjans de comunicació espanyol no reflecteixen el que pensa una part de la societat espanyola i la realitat és que les enquestes ho diuen. És a dir, jo crec que els mitjans de comunicació espanyols, la gran majoria, no reflecteixen el que pensa una part important del poble espanyol. Jo sempre que vaig a parlar, sempre que explico que el nostre adversari no és pas el poble espanyol.
que és l'estat espanyol, el govern espanyol. El poble espanyol és tan digne com el poble català o com qualsevol altre, que nosaltres volem continuar, és a dir, no volem trencar res. Volem continuar tenint les bones relacions, sent amics, perquè la gent és igual a tot arreu. Nosaltres tenim un adversari, que és l'estat espanyol. Però jo crec que si nosaltres haguéssim tingut l'oportunitat d'explicar la nostra situació d'una manera normalitzada a l'estat espanyol, moltíssima gent de l'estat espanyol, moltes persones ho entendrien. Però aquesta oportunitat no la tenim i sempre el missatge ha arribat distorsionat, perquè el missatge sempre ha arribat a través de l'estat espanyol i a través dels mecanismes de poder de l'estat espanyol i a través de la premsa espanyola o dels tribunals espanyols. I per tant, sempre ha arribat distorsionat. El nostre missatge no ha arribat clar. Però, tot i així, quan moltíssima gent ho pots explicar, com deia aquesta senyora, ho entenen. Ara estem en un punt que jo crec que, malgrat que hi ha una immensa, una gran majoria que ho entenen, també n'hi ha una altra que no ho entén, perquè precisament el missatge que s'ha donat és un missatge atiat per la catalanofòbia, i aquesta és la realitat, no? És trist, però és així. I amb això, els mitjans de comunicació espanyols hi tenen una gran responsabilitat. Els polítics encara més, però els mitjans de comunicació, quan vehiculat, també. Només cal que mirem la premsa espanyola, alguns mitjans de comunicació, les portades que diuen. Per tant, és així, és així. Muriel, no sé si estàs d'acord. Jo me'n recordo d'un llibre del malguanyat Josep Maria Ainhoa Lasarte, que es deia el llibre de negre de Catalunya, no? I parlava del 1714 a les portades de l'ABC i parlaven dels temps dels anys de la crispació que es va denominar l'estat espanyol a mitjans dels 90, a principis dels 90, no? A propòsit d'això, quan Pujol donava suport a Felipe González i tota aquella reacció que es va crear, jo crec que hagués fet una segona part d'aquell llibre que hagués quedat en volum d'Enciclopèdia Catalana segurament si recollís el que ha passat en els últims anys, no? Però no sé si aquesta realitat, el que us demanàvem, porta a l'extrem a una cosa que bull a la societat espanyola o simplement la distorsiona, no? Juga amb alguna cosa que hi és a la societat espanyola, no? Jo crec que els pobles tots són iguals, no? I respectables, però sí que les relacions entre pobles, com a vegades les relacions entre persones, es fan, em sembla que els psicòlegs diuen tòxiques, no? O sigui, hi ha algú que excita el millor de tu i aquesta relació l'has de cultivar, però a vegades hi ha relacions que no et treuen el millor de tu, sinó que et treuen aspectes negatius. Jo crec que en aquest moment la relació entre el poble català i el poble castellà té bastants elements de treure elements negatius, és a dir, jo crec que hi ha una part de ciutadans espanyols de bona fe que genuïnament creuen que fem una ofensa volent separar-nos, que fem una ofensa parlant una altra llengua. És a dir, jo crec que això, no? que així com troben molt normal que ara hi hagi una reunió a Porto i que estiguin parlant en portuguès, que estiguem aquí nosaltres reunits i parlant en català, tot això ho dic perquè penso que és un argument més en favor de la separació. Vull dir, quan serem veïns, serem molt amics i ens respectarem. I aquest senyor de bona fe de Zamora, que és el paral·lel d'aquest altre de bona fe de León, però el que li neguiteja que nosaltres estiguem parlant en català, quan ens veurà com els portuguesos o com els italians, dirà, mira que bé, uns veïns que parlen una altra llengua i que jo l'entenc, perquè és tan fàcil, no? Si ets castellano parlant, entens el català. En canvi, ara, un castellano parlant li surt no sé què, que diu que si no li dius exactament en castellà no l'entén. I en canvi pararà una mica l'orella i entendrà com ens entenem amb les llengües llatines. Per tant, sí que hi ha un sentiment atiat artificialment, però hi ha un substracte que és el que hem de millorar, com també hauríem de millorar que nosaltres hi hagués un substracte de ressentiment. No? Hem de conèixer el nostre passat, i van passar coses molt dures, però ara tirem endavant. Molt bé, aquí a la tercera fila hi ha una pregunta.
Jo sóc de l'Assemblea Nacional Catalana, estic ara involucrat en la recollida de signatures, designo un vot, i en les paradetes, quan estem en el carrer, parem la gent, els expliquem el motiu d'aquesta recollida de signatures i la gent ho entén la mar de bé i a vegades fan cua per signar. Jo sóc de l'opinió de que els grans èxits de la manifestació de l'11 de setembre i de la cadena humana va ser bàsicament perquè els mitjans de comunicació i sobretot la televisió ho van publicitar molt. De quina manera es podria publicitar més i sobretot en vista també l'11 i el 12 de gener de l'any que ve el signe un vot perquè la gent se n'assabenti, perquè hi hagi uns llocs concrets permanents de recollida de signatures, etc. Perquè si tenim uns quants milions de signatures, això dona una força que ningú es pot negar a reconèixer-la. Aquesta és la meva pregunta. Quina manera hi ha d'arribar a la televisió i quina manera hi ha d'arribar als diaris, que segur que, home, n'hi ha alguns que són tan catalanistes o independentistes que segur que ens faran un bon preu. Molt bé. Carme, no sé si t'animes tu primera. Sí, clar. No, no tocava avui, però... Home, perquè no és, avui no, no és parlar de l'Assemblea ni, ni de les campanyes de l'Assemblea, però pues, nosaltres farem una campanya de publicitat. La farem, perquè és la manera de fer-ho. La farem si ens la deixem fer. És a dir, si ens la deixem fer, perquè a vegades hem demanat de fer-la a Catalunya Ràdio i a TV3 i no ens n'han deixat. Nosaltres no l'hem pogut fer. No. Perquè ens han dit que els nostres objectius són polítics. I per tant ens tracten com un partit polític. No podem fer... Les quotes. Exacte. Per tant, nosaltres intentarem fer una campanya. De fet, ja s'ha començat i la intentarem fer per arribar absolutament a tothom. I precisament els dies 10-11 s'intentarà fer una campanya abans perquè la gent surti. Però la publicitat més gran és que aquell dia surti moltíssima gent i això sigui la notícia. Perquè sempre... Hem acabat. Sempre el més important no és, diguéssim, la campanya de publicitat que tu fas, sinó el que la gent s'arriba a creure que pot fer. És a dir, la Via Catalana va ser un èxit, evidentment per moltes coses, però va ser un èxit perquè tots ens vam creure que allò seria un èxit. I vam treballar perquè ho fos. I, clar, i a cada acte que fèiem hi anava moltíssima gent i vam fer molts assajos de cadenes i tots hi va haver molta gent. Jo crec que ara és el mateix, és a dir, nosaltres estem fent una campanya, que és una altra campanya, perquè n'hi ha d'altres tan importants com aquesta, que estem fent, que és un sol poble, però és, aquesta és important, però precisament farem una campanya publicitària, però ens hem de creure que és important. I el que hem de fer és, precisament el dia 11 i 12 de gener, sortir totes les territorials al carrer a recollir signatures, i aquesta és la notícia, i a partir d'aquí... és quan s'extendrà. Imagina't tu si hi ha 450 territorials al carrer, tot Catalunya, recollint signatures. Aquesta és la notícia. I que hi hagi gent per cua, fent cua per signar. Aquesta és la notícia i a partir d'aquí és quan s'extendrà. Molt bé. No sé si volies apuntar alguna cosa, Muriel. No, no sé perquè no els hi deixem, però... Sí, vull dir que si parlo de nosaltres en concret, doncs també estem en campanya i de fet en el pressupost que vam aprovar a l'Assemblea l'altre dia pel 2014, la meitat dels nostres recursos econòmics i humans seran per fer campanya i campanya passa. Doncs nosaltres vam posar anuncis als diaris, volem un país normal, o és normal, el que volem és normal i és normal administrar els teus recursos, és normal decidir la teva educació. Vam posar anuncis pagats als diaris i després pel dia 6 a la tarda, que era el dia que la gent anava a comprar, doncs vam sortir uns quants amb uns placards al portal de l'Àngel, també amb el país normal, provocant, el que deia la Carme, provocant la notícia. O sigui, nosaltres no podíem posar un altre cop un anunci al diari, però sí que podíem provocar doncs, que es vegessin 70 persones amb diferents eslògans de què és el que tenen per un país normal.
No us ha passat mai això? És que a mi m'ha sorprès molt això que apuntava la Carme, que hi ha mitjans que no accepten publicitat perquè diuen que és política. No sé si us ha passat mai, però... Sí. És molt curiós això, perquè normalment de tota la vida jo havia entès que si qui paga mana, per dir-ho així, si pagues publicitat... Doncs, escolta'm, els privats sí, eh? Parlo dels públics. Els públics. Home, els privats pagant Sant Pere canta. Això també. És a dir, et parlo dels públics, és a dir, però clar, a nosaltres ens interessava TV3 perquè anava adreçat a un tipus de públic que és el que mira TV3 i ens interessava precisament TV3. I a TV3 no ho vam poder fer i a Catalunya Ràdio tampoc, però sí que vam fer, han fet moltes vegades publicitat a RAC1, suposo que tots l'heu sentida, vull dir, a RAC1 hem fet, és una ràdio privada, no en podem fer els públics. És a dir, els mitjans de comunicació públics no en podem fer, en podem fer els privats, en podem fer el Punt Avui, en podem fer l'Ara, absolutament els privats. Però el nostre tipus de públic, sobretot per televisió, anava molt adreçat a TV3 i no han pogut fer mai. No? És a dir, vam poder sortir sempre, per això nosaltres sempre dèiem, provoquem la notícia, sortirem com a notícia, encara que no sortíssim pels mitjans. No? I llavors els el que fèiem, doncs, fer assajos de cadena molt grossos perquè vinguessin i aprofitant que estàvem fent un assaig de cadena per la cadena del dia 11. No? És a dir, anàvem fent així, fent assajos d'aquestes coses. És a dir, provocant la notícia per sortir a TV3. Els altres podíem sortir pagant, i pagant molt, perquè ens ho cobraven, a més, a preu de partit polític, vull dir. Però ho vam fer. Eh? Però els mitjans públics no han pogut, perquè som un partit polític, perquè la nostra finalitat doncs, és política. No, és molt interessant que sàpiga això, sobretot per contrarrestar certes llegendes a propòsit de com els mitjans públics incentiven, no? Tot allò que dèiem abans. No? És curiós perquè són d'un escèptic espaterrant, no? I en certa manera també l'esforç que feu vosaltres per trobar un espai o per generar la notícia adaptant-vos al que demanden els mitjans, doncs això també ho demostra. Hem d'anar acabant, ens quedaria alguna pregunta més a fer, però no ens queda gaire més temps. Quatre... Les concentrem o com ho fem? Sí? Endavant. Tot aquest moviment social tan engrescador que està vivint Catalunya, que és, òbviament, en contra del govern d'Espanya, no en contra del poble espanyol, però jo no deixo de pensar que el poble espanyol va com els cavalls que anaven els carros amb les viseres, o com anava jo a la meva joventut, que només podies veure el que veies i l'altre no ho veies, no? I aleshores... hi ha molta manca d'informació i una informació unilateral que fa que quan vas arreu de l'Estat ja m'hagi pogut sentir catalanes i això és que no robaré el dinero. O per parlar català en grup, empipar-se com una descortesia, etc. Per tant, jo penso que el poble no ha restat, però Déu-n'hi-do ve exculpant-lo per tota aquesta mediatització que hi ha. Ara, jo estava pensant una cosa, que clar, que òbviament la via per assolir la tenim clara, però el govern no en vol saber res. I una vegada la Muriel, en una entrevista a l'Avui, deia, i si es fes un referèndum a Espanya? Si es fes un referèndum a tot el poble d'Espanya? És a dir, per un cantó, jo penso que tenim tot el dret a fer el nostre referèndum, etc., vull dir tal, no? Però... si es fes un referèndum a Espanya, òbviament aquí a Catalunya sortiria el que sortiria, no? I arreu del món, i com a primer pas, perquè després continuaríem, no? Vull dir, se sabria, mira, escolta, a Catalunya han dit que volen ser independents, no? No sé com penseu. Sí, us sembla que concentrem, us apunteu a unes idees i ara fem aquestes quatre últimes i contestem en Pac. Bona nit a tothom. Bona nit. Com a soci d'Òmnium i participant de la manifestació Barcelona i la Via Catalana organitzada per l'ANC, que voldria preguntar si a la Muriel i a la Carme, si sou conscients del moment històric que estem vivint, si sou conscients d'aquest moment que ha provocat el poble català, però gràcies a vosaltres, i sobretot, com a jove que sóc, que ja no ens enfiem dels partits polítics i ja sé que no voleu entrar en política, però que vosaltres ara mateix representeu la veu del poble català, que no ens en fiem de ningú més i que ens aferrem a vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Més preguntes. Queden un parell, oi? Bé, jo suprimeixo la pregunta, però sí que vull fer constar el meu agraïment i el meu reconeixement a la Carme Forcadell i a la Muriel Casals per encapçalar unes institucions
d'aquest pes pel seu coratge, per la seva dedicació, per la seva empenta, i que potser després, sincerament, no els hi agrairem prou, perquè això acostuma a passar a la vida, però que en aquests moments, realment, elles són les depositàries de la nostra esperança. Moltes gràcies. Molt bé. I l'última pregunta? No, molt ràpid. Com a estratègia de comunicació, perquè de fet és el tema central d'aquí, jo penso que el que s'ha de mirar és qui és el que rebrà el missatge. Llavors, nosaltres avui en aquest moment estem parlant dels missatges que s'envien a través d'uns sistemes tradicionals com és la premsa i la televisió. Però no creieu que seria molt important, d'una manera ja quasi immediata, qui és el client del missatge? El client del missatge és bàsicament la joventut. Sent així, crec que el que si es podria fer seria incidir molt en tot el que és el tema de la comunicació a través de les xarxes socials. Ja sé que es fa, però es podria segurament, en fi, jo ho ignoro, fer incidir molt més en aquest aspecte, perquè són la gent que d'alguna manera tenen influència i tenen futur des d'aquesta perspectiva. Molt bé. Sobre això... Molt bé. Ara hi reflexionarem. Tancant, per tancar, Muriel, si et sembla, pots començar... Si et sembla, t'apuntaven al principi aquesta idea de referèndum a tot l'Estat. Després hi ha hagut dues intervencions coincidint amb el factor de dir... la fem als partits tradicionals, etc., minva, amb vosaltres no és així, ens al contrari, clar, teniu al damunt una responsabilitat molt important, us preguntaven si n'éreu conscients, i la tercera, això, potser en certa manera ho havíem apuntat al voltant de la importància de les xarxes, però potser centrades en els joves. No? El del referèndum a tot Espanya és que la trampa és que diguin que la sobirania... és Espanya i que no hi ha tal cosa que el poble català. Sí, hi ha una cosa que és el poble català i és sobirà i, per tant, tenim dret a decidir el nostre futur. Però si el mateix dia es vol fer una pregunta semblant o la mateixa pregunta, a veure què opinen els nostres veïns espanyols, per què no? Per què no? Com que això seria un referèndum dins de la legalitat espanyola i la comptabilització es fa per províncies, doncs seria ben fàcil de comptar. El jove que diu, sí, moment històric, sí, però després ja ho veurem, no?, lo important que ha sigut el moment, ara s'ha de viure el present. I això de que no et fies dels partits polítics, doncs jo et diria que el millor que et pot passar és fiar-te'n, apretar-los, renyar-los, exigir-los, però hi ha passos que els han de fer els representants legítims, els que han estat elegits. Per tant, el millor que ens pot passar en aquests moments és fiar-nos dels partits polítics i fer tot el que podem perquè es comportin a l'alçada d'aquest moment històric que tu deies. Que lo important són els joves, m'ha agradat molt la frase, perquè tenen influència i tenen futur, és cert. I en els ambients joves no està guanyat, hi ha molts joves que se senten catalans i que tenen ganes de construir el futur del seu país, però n'hi ha molts que passen olímpicament, em sembla. Per tant, hi ha feina a fer entre els joves i certament... Però vaja, no sé si és per corporativisme, jo no oblidaria la gent que ja no som joves tampoc, eh? Molt bé, Carme, si et sembla. Sí, jo amb tema del referèndum, l'Assemblea Nacional Catalana hi estem en contra. Considerem que el referèndum s'ha de fer només a Catalunya perquè si no és negar la sobirania del poble català. És a dir, nosaltres entenem que la sobirania la té el poble català i el que sigui preguntar a tota Espanya és negar-li aquesta sobirania. I, per tant, si nosaltres acceptem de fer un referèndum a tota Espanya, segurament haurem d'acceptar aquest resultat a tota Espanya. Per tant, en principi, l'Assemblea Nacional Catalana no hi estem a favor. No, hi estem en contra, vaja. Una altra cosa. Jo també voldria dir, de tota manera, us vull dir que no tots els polítics són iguals. És que a mi de vegades em fa molta ràbia perquè diu tots els polítics són iguals. Doncs no. Jo conec molts alcaldes i molts regidors i molts parlamentaris molt honrats i que ho fan molt bé. I és una pena que moltes vegades els posem tots al mateix sac. Jo crec que no ho hem de fer, això. És cert, com deia,
que hi ha una desconfiança, no?, envers els partits polítics, però també hem de saber distingir, eh? També hem de saber distingir perquè n'hi ha que ens mereixen tota la confiança. I en aquests moments ens mereixen tal confiança, doncs, que tenim dipositat el futur del nostre país en mans d'aquestes persones, no? I evidentment nosaltres què hem de fer? Nosaltres el que hem de fer és estar molt amatents. Estar molt amatents, perquè, ja he dit abans, si som aquí és perquè nosaltres hem volgut. Però hem d'estar molt amatents. Nosaltres, per exemple, l'Assemblea Nacional Catalana té per estatuts que mai no serà un partit polític i que no ens presentarem a les eleccions, perquè una majoria dels socis de l'Assemblea és el que opinen. Per tant, nosaltres, el nostre objectiu és pressionar els partits polítics i amb això estem i els pressionarem. I aquesta és la nostra feina, pressionar perquè ho facin bé, vigilar-los perquè ho facin bé. I amb això estem tots. I aquest és l'objectiu. Després també volia dir, sí, això que deia, si l'important, és veritat que l'important són els joves perquè són el futur, no? Però jo crec que estem treballant per tota la societat i els joves, és veritat que es miren molt les xarxes socials, però jo crec que en aquests moments, precisament des de l'Assemblea, doncs, el tema de les xarxes socials és el que millor arriba, perquè només depèn de nosaltres, és a dir, fer un tuit o penjar alguna cosa al Facebook només depèn de l'Assemblea i això és molt fàcil de fer-ho, és a dir, en aquest sentit. El que és més difícil és tot l'altre, no? Que necessites, doncs, els altres mitjans de comunicació. I, per tant, jo crec que en aquests moments s'ha de tenir molt en compte els joves perquè és veritat a més, i encara més si tenim en compte que si es fa la consulta d'acord amb la llei de consultes probablement podran votar a partir dels 16 anys, no? I aquesta franja dels 16 als 18 anys, us he de dir, els que vam treballar la consulta, que ens va fer baixar la participació. Aquesta és la realitat. És a dir, la franja dels 16 als 18 anys van anar molt pocs a votar i ens va fer baixar la participació. Per tant, si es fa una llei, si finalment la consulta es fa d'acord amb la llei de consultes i es pot votar a partir dels 16 anys, us haurem de demanar molt de suport i molt d'ajut als joves, perquè ens ajudeu a difondre aquest missatge entre els joves de 16 i 18 anys. Perquè aquest missatge aquí el millor podeu fer sou vosaltres, molt més que nosaltres, perquè sou més propers a ells, no? I això sempre passa. Per tant, sí que, si es fa així, haurem d'utilitzar molt les xarxes socials i haurem de demanar als joves que esteu treballant en l'Assemblea i a tot arreu que n'hi ha, que ens ajudeu. Això és una cosa. I l'altra cosa amb aquesta senyora, jo voldria donar les gràcies, però som conscients del moment històric que estem vivint. Jo personalment en som molt conscient, crec que la Muriel també, però també som conscients que si ho podem fer és perquè ho fem entre tots. És perquè no és ni un projecte del govern català, ni un projecte del Parlament català, és un projecte del poble de Catalunya, és un projecte de la societat civil catalana, de tot el poble, i que tots tenim la responsabilitat, la nostra més, perquè estem al davant, però tots tenim la responsabilitat històrica de no deixar passar aquest moment, no? De que sigui la nostra generació que aconsegueixi la independència de Catalunya, senzillament perquè és la primera generació que ho podrà fer. Fins ara no ha estat possible, ara ho és, i és la nostra responsabilitat de fer-ho. Si no ho aconseguim, serem els únics responsables nosaltres mateixos, no? I jo en aquest moment sí que puc dir que per mi és un honor estar al capdavant de l'Assemblea Nacional Catalana. És un honor perquè jo veig, cada vegada que vaig als pobles, la il·lusió de tantes i tantes persones que treballen de manera desinteressada, dedicant hores i hores i hores, i gent amb molts pocs recursos però que participen amb tot el que poden i col·laboren, no? I realment veure aquesta voluntat de ser i aquest patriotisme, perquè aquesta és la paraula, ens ha d'omplir d'orgulls com a poble i com a catalans. Gràcies. Molt bé. Escolteu, és en certa manera el que hem compartit avui. Havíem de parlar de mitjans de comunicació i moviments socials, ho hem fet, han sortit un munt d'idees, d'ítems, de propostes de la Carme i de Muriel, d'experiències. Jo em quedo amb una de les últimes frases que apuntaven, que és que no està guanyat.
tot plegat. Per tant, ens han posat en certa manera deures als mitjans de comunicació, però jo crec que més enllà d'això, els mitjans per descomptat, però també per fer o per a realitzar els joves i els no tan joves també. No? El cas és que us agraïm moltíssim la participació, les vostres paraules al debat, ho agraïm moltíssim a la Societat Catalana de Comunicació que ens ha convidat i a l'IEC. De fet, que sapigueu que a la sortida teniu una revista que edita la Societat Catalana de Comunicació que podeu agafar. Us agraïm moltíssim tots l'atenció i que sapigueu que fora en sortir us espera també un petit piscolabis. D'acord? Moltes gràcies. Yeah.